Què en sabeu de la prehistòria? Probablement poca cosa, perquè tot i que és una època que va durar milers i milers d'anys, a l'escola es passa en una sola lliçó. Doncs si us interessa el tema, us recomano totalment que llegiu El clan de l'os de les cavernes, de la Jean M. Auel. Està situat fa 35.000 anys, durant la glaciació de Würm, quan vivien encara a la Terra dues espècies d'homo, els Homo sapiens i els Homo neanderthalensis. Això de per si ja és curiós, perquè nosaltres estem acostumats que som els únics homo que hem poblat la Terra, però durant molts anys hi van haver diverses espècies d'homo convivint al mateix temps. I d'això parla aquest llibre, de la convivència entre aquestes dues espècies tan semblants, però alhora amb tantes diferències. La protagonista de la novel·la és Layla, una nena de 5 anys que després d'un terratrèmol es queda òrfana i sola. Mentre intenta sobreviure com pot, la troba una tribu de Neandertal que està buscant un nou lloc per viure després del terratrèmol. A la curandera de la tribu li fa pena a la pobra nena i l'adopta en contra de molta altra gent de la tribu que considera que és una dels altres i que no té res a fer amb ells. Però finalment la dona l'agafa, té altra gent de la tribu que li sembla bé que la pobra nena aquesta abandonada, encara que sigui rareta, doncs se la quedin amb ells, i tota la novel·la és com Layla va creixent dins aquesta tribu d'homes de Neandertal i com ella, sent una Homo sapiens, doncs s'adapta a la manera de fer d'aquesta gent i totes les diferències que hi ha entre ells i bé, i totes les aventures que li passen, tots els problemes, totes les peripècies, i té una trama super entretinguda que enganxa molt i que està molt bé. Però què és el millor? Doncs que atendint-se totalment a la prehistòria. Així té moltíssimes descripcions de la flora, sobretot perquè la curandera que adopta a Layla és una experta en plantes medicinals. Després hi ha tota la descripció d'animals, de la climatologia, de la tecnologia de l'època, de com tallaven pedra, com cuinaven, on vivien, com condicionaven les coves, i és super interessant, sobretot si us agrada aquesta època. Jo el vaig trobar a la biblioteca quan hauria tenir uns 19 o 20 anys i el vaig trobar per casualitat, no n'havia sentit mai a parlar i la contraportada em va cridar l'atenció el que deia i el vaig agafar. I va despertar-me totalment l'interès per aquesta època que trobo que la tenim molt menys preada, però molt. O sigui, ens fixem molt a partir ja dels grecs, dels romans, els dona moltíssima importància a tot el que nosaltres diem civilització, i en canvi sabem poquíssim de com vivien els homes abans de l'escriptura, no? Pensem que el que nosaltres li diem història comença fa, 5.000 anys, una cosa així, i en canvi això que està situat fa uns 35.000 anys, imagineu-vos, són 30.000 anys, i abans d'això ja hi ha molts més mil·lennis d'anys on els homes ja estàvem a la Terra i tot i que no escrivissin feien moltíssimes coses. El que la llàstima és que no les podem saber perquè no hi ha proves tangibles que puguem tenir ara sobre què feien, no? Les que han quedat són poquíssimes, són les de pedra. El que feien amb fusta, amb materials vegetals o amb llana o amb el que fos, no en podem saber res perquè no han aguantat el pas del temps. La novel·la, pel que jo sé, està molt ben documentada. El problema és que va estar escrita l'any 1980, per tant, des de llavors han passat ja 46 anys i hi ha moltes coses noves que s'han descobert que l'autora no la reflexa a la novel·la. Per exemple, els homes de Neandertal, segons ella, no parlaven, podien fer uns sons molt limitats i es comunicaven molt per signes, amb les mans. En canvi, després s'ha vist que això no és cert, que probablement podien parlar tan bé com nosaltres perquè el seu aparell fonador i la seva oïda estan tan preparats com els nostres per la parla. Per tant, té coses que no són massa exactes per al moment en què es va escriure el llibre. A més, esclar, ella fa tot un sistema de creences, de rituals, de costums per a aquesta tribu neandertal que se les inventa perquè ningú pot saber si són veritat o no. Amb el que s'ha trobat en excavacions paleontològiques i tal, ella munta tot aquest món, però evidentment és ficció, perquè ben bé ni els millors paleontòlegs saben exactament com es vivia a aquella època amb gaire detall, no? Per tant,
és complicat, però el que sí que se sap, doncs ho ha fet molt bé. Per exemple, el xaman de la tribu és un home que està aliciat, té, ara no recordo, fractures, va coix, em sembla que li falta un ull, i diuen que aquest senyor està inspirat en un esquelet que es va trobar en una cova de l'Orient Mitjà, on hi havia un esquelet que tenia diverses fractures, el crani, el braç, no sé si també el fèmur, i es demostrava totalment que aquesta persona havia sigut cuidada, o sigui que totes aquestes fractures que lògicament li haurien d'haver causat la mort no li van causar perquè la resta de la tribu el va cuidar, no? El que és una fita com molt important en la història de la humanitat, no? Que una persona que era dependent en una època doncs, on era tan dur viure, no? Doncs aquesta persona va ser cuidada perquè pogués sobreviure, la qual cosa també fa pensar, doncs com en aquest cas del llibre, que tenia alguna altra funció important, en aquest cas la del xaman de la tribu. Quina és la sort? Que no és un únic llibre, sinó que forma part d'una saga que es diu Els fills de la terra i té 6 volums. El segon i el tercer se centren més ja en els homo sapiens, deixem una mica els homes de Neandertal, i llavors aquí té, la primera és com la infància i l'adolescència de l'Ayla, i en els següents ja ens trobem doncs, amb una joveneta que té una història d'amor amb el John de l'Art, té tota una relació molt maca l'Ayla amb els animals. En el quart, que fan un llarg viatge, van passant per tota una sèrie de tribus que hi vas veient, no? Doncs com els mateixos homo sapiens d'un lloc a un altre tenien costums molt diferents. Per mi és una saga totalment recomanable fins al quart llibre. El quart ja comença a ser una mica més feixuc. A mi em va agradar molt també perquè el viatge que fan això, no? Van trobant moltes tribus diferents i és bastant amè encara, però ja té molts trossos de descripció que, si bé en els primers em van agradar molt, doncs després ja es va fent cada cop més repetitiu això i s'allarga una mica. El cinquè es va escriure ja molts anys després. No tinc clar quins motius, suposo, personals va tenir aquesta senyora per deixar la saga com a mitges, perquè realment el quart s'acaba que es veu clar que ha de continuar, i el cinquè llibre, ostres, és un totxo, no sé si té 500 pàgines, 600 o les que siguin, però era un llibrot així, i jo me'l vaig comprar il·lusionada per saber com continuava la història i vaig quedar molt decebuda. És un llibre molt fluix, no està gens a l'alçada dels altres, i anys després va sortir el sisè i ja ni el vaig comprar ni l'he llegit, perquè després d'això em va decepcionar. Tot i així, els primers els recomano totalment. Si no voleu llegir tant, almenys el primer crec que val molt, molt la pena. I a qui li agradin les històries romàntiques, sisplau, llegiu també el segon i el tercer, que us agradaran molt. Tot i així, això és només la meva opinió. El millor que podeu fer és llegir-lo i jutjar per vosaltres mateixos.